Què tal, com esteu? Un altre programa des de casa. Nosaltres hem volgut parlar de les conseqüències econòmiques que tindrà tot plegat. Ja ho tenim preparat. I vosaltres, comencem! Les últimes dades sobre la taxa d'atur a Tarragona i a les Terres de l'Ebre no són gaire positives. Indiquen que durant el mes d'abril més de 6.000 persones s'han quedat sense feina i més de 57.600 estan a l'atur. La gran majoria del sector serveis. Però aquí no es comptabilitzen tots els ERTOs que s'han fet i només a Tarragona hi ha més de 10.300 treballadors afectats. Per tant, el territori podem dir que es veu greument afectat per la crisi econòmica de la Covid-19. I de tot això en volem parlar amb la Mercedes Teruel, directora de la Càtedra per al Foment de la Innovació de la Universitat Rovira i Virgili, i que ha fet un estudi on diu que el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre seran dels territoris més afectats per aquesta crisi econòmica. Molt bon dia, què tal? Hola, bon dia. I també en parlarem amb la Sara Sanz, periodista de La Vanguardia. Molt bon dia, Sara, com estàs? Hola, bon dia. A veure, podem dir que les dades esgarrifen, Mercedes? Les dades eren esperables, ja que doncs, la incidència d'aquest Covid a nivell econòmic doncs, són molt elevades, però és cert que esgarrifen des del punt de vista de les expectatives cap al mig termini d'un o dos anys, perquè no és un cop ara sobtat, però tindrà unes conseqüències a nivell socioeconòmic elevades. Sara? Sí, i el fet també de tenir una economia bastant temporalitzada, no? Que ara a l'època d'estiu o en aquesta època les coses s'animaven bastant i la temporització també d'aquest cop, jo penso que també ja d'entrada serà molt dur. Ara, l'economia temporalitzada, la nostra economia en gran part es basa també en el turisme. Pot ser això un dels motius perquè el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre estiguin greument afectats per aquesta crisi econòmica, Sara? Jo quan diu que és la companyada de la tertúlia, quan diu que és el territori més afectat, a mi em dóna la sensació que quan més diversificada sigui l'economia, quan més diferents llocs de feina hi hagin, més possibilitats hi ha d'adaptar-se a la situació. Evidentment, el sector turístic, penso que ja es veu, serà l'últim en la desescalada, diguéssim, en incorporar-se a l'activitat. Per tant, totes les zones que més depenen de l'activitat turística sembla que seran zones que ho patiran, no? Jo penso que la zona de Tarragona, al tenir també la indústria i al tenir també altres activitats econòmiques, això pot donar un cert coixí. Això pot donar aquest coixí que ara comentava la Sara o hem de ser més pessimistes? No, a veure, els estudis són estudis. En aquell moment, l'informe que vam fer va ser un estudi sobre quina era l'estructura econòmica del nostre territori i veure quina era la potencial vulnerabilitat pel fet de que tenim uns determinats sectors que estan més afectats per aquesta pandèmia. Això no significa que al final el sistema econòmic, l'estructura, s'adapti i reaccioni, que això és el desitjable. Des del punt de vista territorial, òbviament, aquelles economies que siguin molt més dependents del que és el turisme, etc., doncs seran les més afectades des del primer moment. El que sí que és cert és que la demarcació de Tarragona s'ha caracteritzat per tenir una taxa d'atur per damunt de la mitjana de Catalunya i de la resta de les províncies. Ha estat fluctuant des de sempre per dalt i això significa que tenim una estructura econòmica i un mercat laboral que potser està, en certa forma, afectat per aquesta temporalitat que tenim de la nostra estructura productiva. Però és una taxa d'atur que ha anat fluctuant per damunt i la sospita és que ara aquesta diferència entre Catalunya i Tarragona acabi pujant. Això ho volia preguntar, la taxa d'atur i econòmicament els territoris com el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre sempre han sigut dels més desafavorits, sempre han estat per sobre la mitjana.
Això ho pot agreujar encara més tot plegat, Mercedes? És possible que pel fet de que tinguem una major temporalitat des del punt de vista del sector turístic, aquelles zones amb aquesta major temporalitat on hi ha una mà d'obra poc qualificada, perquè estem pensant en gent que que tingui una ocupació relacionada amb el que és l'hostaleria, el turisme, etc., que són amb una qualificació baixa mitjana, doncs no només es veuran més afectats, sinó que a més a més la capacitat per poder-se traslladar cap a una altra ocupació, cap a un altre sector, també serà més difícil. Sara? Sí, no, i jo li volia preguntar també, bueno, al tall de comentar, tot el que seria l'economia de les zones rurals, l'economia més propera, més de producció agrícola, diguéssim, tot això pot jugar a favor? Tot això pot tenir un increment? És a dir, ho passaran pitjor les ciutats que les zones rurals? Sí, és possible. El que passa és que les zones rurals, ara, doncs, la gran sort és que no només s'han dedicat a la part més agrícola, sinó que també s'han destinat una part de la seva producció a l'oferta de serveis de tipus de turístic, el qual ajuda a compensar les rendes que puguin obtenir aquestes persones del món rural. I en aquest sentit, doncs, sí que és cert que es poden veure compensades pel fet que incrementa la demanda de productes agrícoles i, a més, el fet que potser el primer turisme que acabi ressorgint serà aquest turisme rural menys dens a nivell de turistes, però jo crec que també es veuran afectats. A mi la sensació que em dona és que les petites empreses, sobretot en comerç, que han pogut adaptar-se, que tenen una estructura més flexible, que han pogut adaptar-se més ràpid a la situació, sembla que tinguin més possibilitats d'adaptar-se en aquesta nova situació, no? Sobretot botigues que ja tenien venda online. O sigui, ara ja no ens imaginem una botiga que no pugui vendre online, encara que sigui a Tarragona, o inclús que no pugui enviar els seus productes, encara que sigui tres carrers més enllà, o un comerç que no estigui posat online, no? És a dir, en un mes, en dos mesos, hi ha hagut un canvi, o s'ha imposat un canvi, que els que ja havien fet un pas potser ho tenen bastant més fàcil, no? O inclús més oportunitat. Sí, estic d'acord amb aquesta percepció de que hi ha hagut una transformació d'aquesta percepció de les empreses, del petit mitjà comerç, de que és imprescindible que hi hagi un pas cap a la digitalització del comerç. El que passa és que també és cert que aquelles botigues, aquells comerços que parteixen de zero, necessiten d'un suport, perquè el que és la venda via multicanal, diguem-ne que requereix d'un primer esforç inicial. Després, un cop ho tens implementat, aquest procés de digitalització és més senzill. Però, bueno, potser ha sigut una subtragada que ha fet reflexionar i buscar alternatives i oportunitats que puguin existir en el mercat per poder fer aquesta transformació. És una mica allò de la xarxa per poder sobreviure, no? Exacte. Escolteu-me, això demostra, perquè ara estem parlant molt del sector serveis, de que tenim una economia massa depenent del sector serveis, Sara? Home, el que veiem clar és que quan les coses anaven bé, el turisme portava un PIB importantíssim al territori. Clar, és un sector molt sensible sempre a circumstàncies externes, no? Ara és aquesta crisi que és mundial i global. Altres vegades ha sigut sensible a un atac terrorista o etcètera. Sí, suposo que això és el que diem al principi, el que diem és que ens farà repensar tot això, no? És a dir, si mirem la ciutat de Tarragona i veiem la part alta durant dos mesos en un silenci que jo, per exemple, no l'havia viscut mai, sense turistes, què passarà amb els apartaments turístics, què passarà amb tots aquests establiments que s'han fet i s'han pensat pels turistes, això comportarà uns canvis inclús físics de les ciutats, no? Sí, totalment d'acord. Això ens fa reflexionar sobre quin és el pes que té el sector terciari dintre de la nostra economia i, bé, doncs,
com aquesta estructura productiva doncs, està diguem-ne, creant una sèrie de relacions dintre de les pròpies ciutats. Jo crec que al final estarem, depèn del que pugui durar aquesta pandèmia, però jo crec que al final doncs, tornarem a la senda no totalment idèntica a la que existia, però sí que retornarem doncs, al punt d'on havíem partit abans del mes de març. Tornar al punt on havíem partit abans del març, ara sembla bastant difícil a hores d'ara, però sí. També hi ha un altre tema sobre la taula, que són totes les persones afectades pel ERTO. Preocupa que aquestes persones a la llarga se'n vagin a l'atur? Perquè l'altre dia ja es parlava que hi havia moltes possibilitats que gran part de les persones que estan afectades a l'ERTO passin a ser població aturada. Mercedes. Sí, totalment d'acord. Un dels fantasmes que poden estar perseguint ara mateix a les persones que se troben dintre d'un procés d'ERTO és de que realment passin a la situació d'atur. La taxa d'atur, el nombre d'aturats s'ha incrementat al mes d'abril, però tenim aquí una bossa fictícia que són aquestes persones que se troben dintre d'un expedient de regulació temporal. Ja veurem què és el que succeeix, però fins que, si, òbviament, si la producció per part de les empreses no s'acaba dinamitzant, serà molt difícil que aquestes persones també, doncs, els treballadors acabin reincorporant dintre de les pròpies empreses. I això fa que és possible que tinguem un increment, un repunt en els mesos posteriors del que són els aturats. Clara? Sí, no, i el que fa por és això, no? Igual que va passar en l'altra crisi, que sempre els més desafavorits són els que encara en surten més desafavorits d'aquesta crisi. És complicat de saber ara, no? Però realment les xifres són molt preocupants. La veritat és que jo no sóc l'experta ni sóc l'economista en aquesta tertúlia, però, ostres, jo, el cop pot ser més gran, no?, que el del 2008, perquè al ser una crisi global d'aquestes dimensions, no sé, la situació és molt complicada. Tu no recordes llars a anys anteriors o a començaments de la crisi del 2008, ja que portes molts anys treballant aquí al territori? Com, perdona? Si no recordes xifres similars aquí al territori, ja parlem de la crisi del 2008, ja que portes molts anys aquí treballant. Sí, a la crisi del 2008, o sigui, penso que aquest nivell d'incerteses, no?, o de creuament de dades o de lectures diferents que ara se'n poden donar, o lectures com tot canviarà, o l'economia, el consum serà més responsable, tot aquest debat més en profunditat el 2008 no es va donar, no? I penso que ara el context és diferent i és més, jo crec que és més profund. Quines polítiques s'haurien de dur a terme, s'haurien de començar a fer per tenir expectatives, com bé comentava al principi la Mercedes, a mig termini d'un o dos anys? Bueno, és el que us, una mica el que us comentava abans, no? Les coses més properes, la petita producció, quan més propera és l'activitat, a mi em dóna la sensació que més recorregut ha tingut durant aquestes setmanes i que més recorregut pot tenir. Quan més l'activitat depèn de l'exterior, clar, amb les fronteres tancades, o depèn de la distància, o depèn d'una estructura rígida, em dóna la sensació que té més dificultats per tirar endavant en aquestes circumstàncies actuals, no? O sigui, vist petites empreses, sobretot de produccions agrícoles o xarxes que s'han muntat durant aquests dies, que ràpidament s'han pogut adaptar a la situació. I, en canvi, hi ha altres tipus d'empresa que, clar, si tens el local tancat, si tu tens un restaurant i no pots obrir, doncs... que poca cosa pots fer, no? Sí, totalment d'acord en que hi ha un procés d'adaptació per part de les empreses, del petit comerç i per tant, doncs, aquestes seran les que a poc aniran dinamitzant, però la sotregada que hi ha hagut en determinats comerços, que han hagut de fer una baixada del que és el... A la porta, doncs, diguem-ne que això doncs, té unes conseqüències directes sobre l'economia
que en línia amb el que comenta la Sara, a mi clar, em sobta tot el xoc econòmic que pot comportar. Ja, com a economista... Sí, digues. No, que com a economistes realment és un event, diguem-ne, únic des de fa, vaja, dècades. Ja per anar acabant, coses positives en la recuperació, creieu que serà a curt plaç o creieu que això va per llarg, Mercedes? Jo crec que, a veure, les expectatives són que hi hagi una recuperació paulatina fins a final d'any i sense arribar doncs, amb aquells valors de nivell de producció d'abans de la crisi. I potser cap al 2022 ja està en línia amb la tendència que nosaltres estàvem portant. Clar, això significa que són dos anys que a nivell econòmic, a nivell social, a nivell pressupostari, de les finances públiques i privades, pot tenir una capacitat d'erosió brutal des d'un punt de vista social. Sara? També li volia comentar a la Mercedes que tot, si fins ara estàvem parlant del creixement, sempre de creixements i aquest creixement il·limitat, el fet de que hi hagi ERTEs i de que vagin negociant ERTEs que rebaixin horaris, que rebaixin sous, però que també rebaixin hores de feina, el fet de que baixi el consum d'aquesta manera tan bèstia, no? Si això pot portar com un altre sistema, és a dir, que en lloc dels creixements ens fixem en altres paràmetres, que no es valori, que no sigui el creixement el que mani, diguéssim, l'economia mundial. Si tu creus que això és possible o també és aquests somnis que hem tingut de reflexions que han sortit durant el confinament de canvi, diguéssim, de visió o de funcionament d'un món que ens ha portat aquí també una mica per aquesta insostenibilitat d'una economia i d'un consum imparable, no? A mi m'agradaria pensar que realment doncs, aquesta aturada que hem tingut doncs, condueixi cap a una revisió de quins són els nostres paràmetres de consum, des del fet que hem pogut respirar un aire més pur, el fet de veure doncs, aquesta natura que comença doncs, a ocupar l'espai que nosaltres li hem anat traient. A mi m'agradaria pensar que realment algun canvi doncs, pugui produir des del punt de vista del tipus de societat que hem tingut i que els nostres paràmetres canviïn. És cert que, per exemple, doncs, el tema del turisme, s'està parlant de que el valor dels preus dels vols incrementarà. La conseqüència directa és de que farem menys turisme, contaminarem menys, etc. Però també és cert que el fet de viatjar, per exemple, des d'un punt de vista individual, de riquesa, de conèixer altres cultures, també és positiu. Per tant, hi ha coses que hem de revisar, jo crec, i veure que hi ha altres formes de poder treballar, de poder viure, de poder consumir, de poder doncs, divertir-nos fins i tot. Doncs moltes gràcies a la Sara Sanz per la seva aportació. Avui veurem si hi ha igual que aquesta revisió de les coses, però ara la sensació és que ho oblidem molt ràpid. Moltes gràcies, Sara. Gràcies a vosaltres. I també moltes gràcies a la Mercedes per donar-nos aquestes explicacions de l'economia. Gràcies a vosaltres.